Aquesta indicació als passos de zebra implica que als entorns d'aquesta escola de Can Baró hi ha un camí escolar. Vol dir que s'han implementat mesures per millorar la seguretat vial dels entorns del centre. S'han reforçat les senyals de trànsit, incrementat la visibilitat dels vianants en alguns punts i instal·lat baranes en escales i rampes, però el procés ha anat més enllà. Tot això també ha implicat una conscienciació vial per part dels nanos. És a dir, una educació, una conscienciació de per què fem el camí escolar, per anar més segurs, vol dir que t'hi has de fixar més, vol dir que has de ser més cívic, has de creuar per allà on toca, t'has de fixar més, etc etc. És el primer camí escolar d'Horta-Guinardó, però l'Ajuntament preveu posar-ne mitja dotzena més en marxa al districte durant l'any vinent. L'ha impulsat l'AMPA de l'escola en contacte amb les associacions i els comerços del barri que participen activament en la iniciativa. Vertebrar doncs uns vincles emocionals, no? Més enllà del que és la pedra, sinó la gent que hi viu i que es passeja i, per tant, et trobes diàriament pels carrers d'aquest barri. El camí escolar de l'escola Artur Martorell s'inaugurarà al gener. Serà a partir d'aleshores quan hi haurà més presència de la Guàrdia Urbana, especialment a les hores d'entrada i sortida.